molta mobilitat en vehicle motoritzat privat, molta mobilitat a una velocitat elevada, no? Doncs, produeixen una accidentalitat elevada. Necessitem una ciutat més pacificada, una ciutat on la gent es desplaci encara més en transport públic, encara més caminant, no? Encara més en bicicleta, modes, no? Que tenen uns percentatges d'accidentalitat molt inferiors. Necessitem, doncs, potenciar una ciutat a una velocitat més lenta i on els modes de transport no motoritzats i els modes de, i el transport públic siguin encara més protagonistes, no? Perquè això és el que farà, no? Doncs, fonamentalment, reduir l'accidentalitat.